Mira, jo passo de la Meryl Streep aquesta, Doncs la que tu vulguis, a mi tant me fa. Però que la facin a un cine del barri que vull anar a dormir d'hora. Doncs... A veure, si va bé quedem a 2:45 a la fusteria, ja que hem de mirar la cartellera. Molt bé. Sí? Fins després, eh? Fins Adéu. després. Això. Tu no deies que aquest era gai? Sí, i què? I què? Que 2 i 2 fan 4 i 3 i 10 fan 6, ja no? Et ronda, coi. Si fa temps que et riu totes les gràcies. Rafa, el Gonzalo sap que estic amb el Max. Ja, i a més què passa? Que perquè dos gais estiguin junts ja has de pensar que volen alguna cosa o què? Jo quan veig parar amb la Marga no penso coses estranyes. I això que tots dos sou heterosexuals. Tu digues el que vulguis, eh? Però això acabarà malament, que jo tinc vista. Ja, per això et pensaves que el Gonzalo anava al darrere de la Isabeleta, eh? Tu vés fent. Vés fent. Què? Ja us heu decidit? Crec que al final no hi anirem. Per aquestes dates són totes dolentíssimes, eh? No, no parlo d'això. Parlo del calendari. Rai, però que ja t'hem dit que no. Jo no hi veig la gràcia que no parlessin del barri, eh? Escolta, que és una cosa seriosa, que és una iniciativa dels veïns, i és per recollir diners i... Què collons, que hi surto jo? Que és una cosa artística? Mira, doncs, si hi surts tu, el que sí que faré és comprar-lo. Molt de lluitar per Can Sarró i després us demano una col·laboració i no feu-li cas. En això té raó. Tampoc ens costaria res. I seria un plaer. Perdona? Que a mi m'agradaria molt veure el teu cos, no? Doncs sento dir-te que et serà una mica difícil. Jo ja estic compromès. Ah, sí? I amb qui? Perquè jo no veig ningú. Amb mi. Llàstima, però sóc gai. Tu ho has dit. És una llàstima. Però t'has vist aquesta? Perquè després diguin que els homosexuals anem a sac, eh? Gràcies, tio. No hi ha de què, però me'n deus una. Va, convido una altra. Rai. No. Em compensaràs si t'apuntes amb mi al calendari. Gonzalo, però ho dius de debò? Per què no? Serà divertit. Ja, però és que jo mai he fet una cosa així, eh? És que ni passar-me pel cap. Ho veus? Precisament per això serà divertit. Jo tampoc he fet mai res igual. I per això tinc ganes de fer-ho. És un nou estímul. Com tastar un nou plat, un nou gust. M'entens? Doncs si les dones van poder triar lloc, espero que a mi, com a mínim, em deixin triar més. Perquè no vull sortir darrere teu o del Fede. Prefereixo el Paco o el Francisco. Gonzalo, per què? Home, per les comparacions. No vull que em comparin amb tu. Parles com si estiguessis malament? I no ho estic. No, a mi em sembla que estàs prou bé. Però tu estàs més fort. Sí, de tant carregar caixes. Tot el dia amunt i avall, carregant, descarregant i vinga, puja... Gonzalo, què fots? Perdona. Em pensava que... Després d'aquests dies i d'avui... Jo estic amb el Max, ja ho saps. El que sé és que cada dia surts amb mi. Em pensava que érem amics. I ho som. Però també podem ser alguna cosa més. Jo no vull enganyar el Max, Gonzalo. I per això m'enganyes a mi. Saps que m'agrades. I durant tot aquest temps no m'has aturat. Em sap greu. Ha estat un malentès i... Et penses que el Max no coneixerà ningú? T'ha fallat per Nadal. Fins quan penses esperar-lo? El temps que calgui. Doncs pel teu bé espero que no sigui temps perdut. Ei! Ai, hola. Què hi posarem? Les de sempre. Les de sempre, que no hi vas anar la setmana passada? És que hi vaig sempre que tinc temps lliure i últimament en tinc molt. I les tulipes, a més, es penseixen molt aviat. Ah, si vols un ram que et surti més bé, prova els clavells. Les tulipes eren les flors preferides de la Berta. No, home, jo t'ho dic perquè et sortiria millor i els clavells també són macos. Els que més surten són els vermells. És que la Berta no era molt de flors, ni d'arracades, ni coses d'aquestes. Les tulipes li agradaven molt i sempre que hi vaig, doncs, li porto un ram de tulipes blanques. Doncs res, tulipes blanques. Per cert, què vau fer al final per Nadal amb el Max? Que vau marxar a algun lloc? No, al final no va venir. No podia deixar penjats els de l'ONG. Oh, vaja.
Segur que el deus trobar molt a faltar, oi? Sí, però parlem sovint pel Messenger. Segur que la mínima que pugui s'escapa per venir-te a veure, home, ja veuràs. Que aprofiti, Res. Ei, Iago, què? Que vens de fer una comanda? Vinc al cementiri. Ah, sí, tens raó, sí. Sí. I has dinat? No tinc gana. Collons, menja alguna cosa, si no, no creixeràs. Me trobo molt a faltar, Benny. Vaja. Sí, no sé, potser això d'anar tan sovint al cementiri, portar-li flors, no és el millor. Vull dir que sempre vens tocat del cementiri, Iago. Necessito anar-hi, Benny. Ara et pensaràs que estic boig, però... Quan hi vaig... explico les meves coses i després em sento molt millor. Doncs avui no t'ha funcionat. Mira quina cara fots. És que... Jo què sé, Benny, tot és una merda. Ei, alto. Això no ho diguis, Pensa en la pel·lícula aquella. Mira sempre el cantó positiu de les coses, de la vida. Pensa en el Max. Per exemple, no sé, aviat tornarà. Ah, sí? Collons, clar que tornarà, que t'empatolles ara tu. Però si no ha vingut ni a passar uns dies per Nadal. Perquè no s'ho va poder manegar, Iago. Però ensenyarà molt. I tu ho saps. I sobretot a tu. I no vull que tornis a parlar d'ell d'aquesta manera. Hòstia, Benny. És que quan hi penso... Ma mare al cementiri per culpa meva. Si el Max no s'hagués enamorat de mi, la Clara no seria a la presó. I ara el Max a l'Àfrica. És que no sé fer res bé o què, Benny? Iago, escolta'm. Tens un cor que no et cap al pit. Pensa en tot el que has aconseguit fins ara. Això no ho fa tothom. Acabar treballant a la fruiteria. Això és el que he aconseguit. I una família nova. Perquè el Max potser és a l'altre cantó de món. Però a mi em tens aquí, tio. Benny.